Fui! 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 Faz! Faz! Fui! Passa fora! Fui! Passa fora! Fui daqui! Fui! Fui! Para fora! Fui! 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 Vai lá! Fui! Vai lá! Vai lá! Vai lá! Vai lá! Fui! Para! Fui! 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 Fui aqui! Ai! Ai! Oh! Cabra! Oh! Ai! Ai, coño! Passa daqui! Oh! Cabra! Get! Oh!
Què? Va, me l'has fatto! Tanta pressa per non enlloc. Tu ves que sí. Va, tira, tira, va. Va, vieni aquí, va. Vieni aquí, va. Va. Vieni, va. Va, tira. Va, tira. Va. No se poden entrar gossos aquí. No és un gos, això. Deixa, que és un amic, home. Seu, home, seu. Quant temps sense veure't. Veus l'estreta. Que t'has quedat sense feina? Què fas de pastor? Ha aparegut per casa meva i no sé què fent. Com que no saps què fent? Un mal estofat que te'n faria jo. Porta-la a l'Eduard. Xisqueta. Com dius? El corder, que ets xisquet, que no vols les taques negres que té al cap. Només ho tenen els corders xisquets. Corder xisquet, l'autòcton d'aquí del Pallars, doncs això ho sap hasta la canalla. L'ovella xisqueta, nosaltres hem fet moltes coses amb l'ovella xisqueta. Podem fer girella, podem fer palpís, podem fer braons, oques... Pots fer el que vulguis. Ja, però jo el que volia saber és si saps de qui pot ser. Me l'he trobat a casa. El corder no sé de qui és, però si vols me'l quedo i alguna cosa en faré. Ja està bé, Ramon. Has fet el que havies de fer. El senyor Hans. És sonàmbul i holandès. No és que hi hagi relació entre una cosa i l'altra. O sigui, no s'ha de ser holandès per ser sonàmbul. Fa 2 dies que rode per aquí i com que diuen que no és bo despertar-los,
Els holandesos. No, home, no. Els sonàmbuls. Diuen que no es poden despertar, si no... Què té gana? Pues una mica. La veritat és que no he menjat res. Bé, jo ho diria per l'ovella, però posats a fer ja en faré una mica més. Com es diu? Qui? L'ovella. Ovella. Una ovella no es pot dir ovella. Xisca? Xisqueta. Xulo. Ostres, del celler d'una amiga meua. I el seu germà em sembla que té ovelles. Ve a buscar la direcció. Sempre igual, tu. Va. Anem... Anem, xisca. Que m'han dit que el teu germà cuida ovelles? Va haver de deixar-ho, era al·lèrgic a la llana. Un pastor al·lèrgic a la llana. Ara té vaques. Potser descobreix que és intolerant a la lactosa i acaba muntant antenes. Potser lo millor serà que piquem al matadero. Un matadero? No. No és molèstia. No, sí, t'ho agraeixo, però seguiré buscant. Com vulguis. Noi! Té, per quan acabis l'aventura. Gràcies. Cago en nou! Baix ara mateix! Baix ara mateix aquí! De res, company. Pensava que... Ostres. Gràcies. Em dic Cesca, de Francesca. Ella es diu Xisca, de Xisqueta. Jo em dic Ramon, de Ramon. No es diu Xisca, es diu Ramona. És la meva Ramona. És teua? Sí, bueno, una d'elles. Cesca! Ja vinc! Pues... Suposo que t'has estat buscant durant tot aquest temps. Gràcies per portar-la. De veritat, és un detall. Pues ja està. Que bonica.
Si vols, potser estàs cansat, podries venir a casa a prendre alguna cosa. No, millor així. D'on l'has tret, aquesta cordera? L'ha portat aquest noi. I qui és aquest home? Un noi que es diu Ramon. Una mica tard, però bueno. Vinga, va. Molt bona idea. Segona. Cotxe! Vale, sense el vidre. No passa res, vale. Mantenim foc amb ells amb el diàleg? Un momentet. Va bé, va bé. Vale, talla. Molt bé, està bé. Tranqui, molt bé. És que tantes vegades ja no sé el que dir. 15, 2, 13. Vale, com continua això? Continuem. No, els voreix, falten els voreix. Mira, hem d'aconseguir això. Això. Va, ja està. Vinga. Intenta arrencar, enganya-la, ves cap enrere. Torna amb ella, corre amb ella. Vale. M'he encongit. Així. Ramon Gerún és un altre... Hòstia. Jo que... Joder, això ho tenia que haver vist, tio. Sou 20, 18-3 primero. 18-3 tercero. No me'n recordo. Tranqui. Que m'he equivocat, no? Està bé, ara estàs una mica flipada. Ah, era al·lèrgica a la llana! Però molt... Vinga, tornem-hi? Sí, ho hem fet fatal. 18-3 22ena.
Molt bé. Fatal. Cheque, cheque. Vale, aquí.